J. Hernáiz patrocina este informativo. Importante inversió per a generar ocupació pública i millorar l'entorn de la Torre dels Pares, a Gandia. Gandia celebra el Dia Mundial sense cotxes amb restriccions del trànsit. En un context d'inflació i de crisi energètica, amb el fantasma d'una recessió econòmica amenaçant la precària recuperació després de la pandèmia sanitària, no hi ha dubte que notícies com la que els apuntem dona alè precisament als que pitjor ho estan passant. Són moltes les veus que repeteixen que s'acosten mals temps i d'ahir la importància que les administracions públiques prenguin consciència sobre aquest tema i aposten pel foment de l'ocupació. En aquest sentit, és necessari destacar la important quantia que destinarà l'Ajuntament de Gandia a un programa que donarà un lloc de treball i al mateix temps formarà 30 persones. Parlem de 754.000 euros que ha rebut el consistori del Servei Públic d'Ocupació i Formació de la Comunitat Valenciana, Elabora, per a desenvolupar el taller ocupacional Torre dels Pares 2. L'objectiu és millorar l'ocupabilitat de les persones sense treball i dur a terme una sèrie d'actuacions de millora, conservació i manteniment de l'entorn de la Torre dels Pares i altres espais amb característiques similars. Es preveu la incorporació de 30 persones a este programa a través d'un contracte de formació per a l'aprenentatge des de desembre de 2022 fins a desembre del pròxim any, de 2023. Els interessats hauran d'estar inscrits com a demandants d'ocupació en Elabora. Per a més informació es pot accedir a la web de l'Urbalab Gandia. Per al desenvolupament del programa també s'incorporaran 6 persones com a personal directiu, tècnic i administratiu. La selecció es realitzarà via convocatòria que es publicarà en breu en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament de Gandia i a través de la pàgina web. També es publicarà en la web de Elabora. Gandia es prepara per celebrar un any més la Setmana Europea de la Mobilitat. La ciutat se suma amb diverses accions a aquesta iniciativa que es desenvoluparà del 18 al 24 de setembre, una vegada més per tal de conscienciar la població, de fomentar una mobilitat més sostenible i reduir l'ús de vehicles contaminants. Sota aquesta premissa es desenvoluparan diferents activitats durant tots aquests dies, centrades en els escolars i perquè ells també conscienciïn els adults. A més, el Dia Mundial sense cotxes, dijous 22, romandrà tancat al trànsit del centre històric de la ciutat de 8 a 20 hores, excepte per a l'Urbanet, que serà gratuït, i els veïns d'aquests carrers. El regidor de Mobilitat i Trànsit, Nacho Arnau, ha deixat clar que no són propostes en contra de l'ús del cotxe, sinó per salut, mentre que el comissari principal de la policia local, José Martínez Espasa, ha ressaltat el problema de contaminació que suposa el transport. Però sí que queremos concienciar de que el coche hay que dejarlo un poquito en casa. ¿Es una guerra contra el coche? Para nada. Simplemente es una guerra por la salud de todos. Porque el evitar coger el coche en determinadas ocasiones va a proporcionarnos a la larga mayor salud. Y yo... Cal tindre en compte que el transporte es el segon sector més contaminant d'Europa i que, per tant, n'hi ha un compromís de reducció de les emissions. Es sumem en esta setmana a intentar millorar tot el que és la sensibilització i la informació de la ciutadania. Per la seva part, l'intendent de la policia local i responsable de mobilitat, Salva Morant, ha detallat totes les activitats que es realitzaran. Tallers, concursos de redacció, el tradicional ple amb propostes infantils, un parc vial i una marxa de 3 km per la ciutat amb bici, caminant o amb patinet, el diumenge, són algunes de les propostes. Entre les iniciatives també destaquen les restriccions al trànsit que es produiran en les vies properes a algunes escoles durant tota la setmana i la segona revolta escolar per reivindicar espais segurs, com ha apuntat des de l'àrea d'infància Carolina Cerveró. Anem a tindre tancament a les entrades i a les eixides, tant a les 9 del matí com a les 13 hores, dels voltants dels centres educatius. Estaran aproximadament una hora, és a dir, mitja hora abans de l'entrada al col·le i un quart d'hora després. La revolta escolar és un ite que en els que els escolars eixiran a les 12, de 12 a 12 i 45 a les portes de les seues escoles, dels seus centres escolars, per tal de reivindicar un espai lliure, un espai segur, lliure de vehicles. Gandia ha estat la ciutat triada per la Federació de Belemnistes de la Comunitat Valenciana per celebrar la 6a edició de la seva tradicional trobada. Una cita que serà este dissabte i que es desenvoluparà a diferents punts de la ciutat, però que tindrà com a epicentre dels actes la Casa de la Marquesa.
Són moltes les activitats que han organitzat la federació amb la col·laboració de les associacions de velenistes, així com en l'Ajuntament de Gandia. Això sí, els visitants, a més de contemplar les obres d'art d'aquestes figures d'espessebres, també podran comprar alguna peça per al seu velen particular a l'exposició Mercat que s'instal·larà a la plaça Prado, com ha explicat la regidora Liduvina Gil. Tenim la inauguració a les 11 en el que és Expo Mercat d'escultors de velenistes de la Comunitat Valenciana i també un mercaet de velens. O sigui que aquelles persones que tinguin interès en comprar figuretes o incrementar, en aquest cas el seu velens ja cara als Nadals, que ja els tenim ahí a la porta, com aquell que diu, pues tindran aquest mercaet per a poder adquirir peces que necessiten. Els participants d'aquesta trobada de velenistes de la Comunitat Valenciana podran conèixer la gastronomia de Gandia i el plat estrella de la Fideuà i a més visitar el Palau Ducal o el Museu de Santa Clara. El president de la Federació de Velenistes, Gonzalo Mateu, ha detallat que precisament a Santa Clara podran contemplar un naixement únic. En un any jubilar de Sant Francesc de Borja no podíem deixar que Gandia no tinguera aquest encontre per a celebrar aquest encontre, ja que Sant Francesc de Borja, conforme bé has dit, va regalar un dels naixements que està en el Museu de les Clarisses i que vindrem a veure-lo per això, per estar declarat el belenisme com a manifestació representativa del patrimoni immaterial espanyol. El col·lectiu de lesbianes, gais, bisexuals i transsexuals de la Safor, amb la col·laboració del Departament d'Igualtat de l'Ajuntament de Gandia, han organitzat una jornada contra la LGTBI-fòbia en memòria de Javier Avil. Serà demà, 16 de setembre, a la Casa de Cultura de Gandia, a partir de les 17 hores, en diverses taules de debat en les quals participaran activistes i responsables polítics. Entre les persones que s'asseuran en alguna d'aquestes taules es troba l'activista Carla Antonelli. Y el objetivo principal de estas jornadas es crear la visibilidad de las principales reivindicaciones del colectivo LGTBI, así como las políticas asociativas e institucionales para garantizar los derechos del colectivo LGTBI. Estas jornadas se van a realizar el 16 de septiembre en la Casa de la Marquesa y empezarán a las 17 horas y terminarán a las 20 horas. La plaça Prado de Gandia tornarà a ser escenari pròxim diumenge de la tradicional concentració de vespes. Una cita molt esperada que reunirà a milers d'aficionats al món de la Vespa i que es permetrà disfrutar de verdaderes joies. Està previst que acudisquen clubs des de diferents punts de la Comunitat Valenciana i també des d'altres autonomies. Acudiran tots amb un mateix objectiu, disfrutar d'una jornada en la qual la protagonista serà la Vespa. A las 10 almorzamos, hay todas las motos expuestas en el Prado, hay un almuerzo allí y un grupo radio cover que estará actuando, amenizando lo que es el almuerzo y dándonos su buena música, como ellos bien saben hacer. Y luego pues haremos unos sorteos de premios, la entrega de trofeos. La recepció de tots aquells que vinguen de fora serà este dissabte i la concentració ocuparà tot el matí de diumenge. Hi haurà un esmorzar amb música en directe i es lliuraran diferents premis, entre els quals al club més nombrós que participe o a la Vespa més original. Para disfrutar de las Vespas, ver Vespas, coger ideas. A lo mejor tienes una Vespa que estás pensando en restaurar, pues ahí pues puedes coger ideas a la hora de cómo tocar tu Vespa. Y nada, y están todos obviamente bienvenidos para que disfruten, o sea, que vengan, que acudan al Prado, exacto. Que sea un espectáculo. Van a tener música. El jove trompetista i pianista de Simat de la Valldigna, Marc Ferrando, ha viscut aquest estiu una experiència de caràcter internacional després d'estar uns dies en Holanda formant part de l'edició jove de la reconeguda Orquestra d'Holanda. Enguany ha sigut seleccionat junt amb més joves d'altres països i ha estat més de 3 setmanes sumant coneixements musicals i, a més, formant equip amb altres músics per oferir concerts de format reduït, però també 2 grans concerts en Amsterdam i en Alemanya. Al principi fèrem grups de cambra, grups reduïts, sí. Pues, de vent metall, vent fusta, diferent, de corda també, no estaven tota l'orquestra junta tocant. Sí. I fèrem uns quants concerts així. I després, els últims dies, ja sí que ens centrarem en l'orquestra general i fèrem un concert de prova, allí on estàvem residint i on ensaiàvem i tot. Sí. I els endemà viatjarem a Amsterdam,
farem el concert ja un dels grans i el dia següent ens n'anarem a Alemanya. Durant la conversa amb Marc Ferrando es va interpretar dues peces en directe amb la seva trompeta. Escoltem ara un extracte del solo de trompeta de l'òpera Don Pasquale de Donizetti. Per fi la competició lliguera per a totes les categories del futbol senior de la comarca de la Safor i de la comunitat valenciana en general, perquè este cap de setmana arranquen les lligues de primera i de segona regional per a tots els equips. En primera regional destacarà, entre altres, el derbi comarcal únic d'esta jornada entre el Racing Rafelcofer i la Unió Esportiva Portuarios d'Isarp, que es disputarà el diumenge a les 5:30 de la vesprada en la Runa. Un encontre entre dos equips que van descendre fa dos temporades, que l'any passat van lluitar per estar en la zona mitja de la taula i que esta temporada els dos equips tenen objectius relativament diferents. El Racing Rafelcofer buscarà l'ascens a final d'any i la Unió Esportiva Portuaris intentarà també aconseguir, per què no estar en la part alta de la taula classificatòria, però a priori, segons ens confirmava Marcos Struc, entrenador de l'equip Brouwer, el que lluitaran és per estar en la part mitja de la taula. Dels altres partits de la nostra comarca, el Club de Futbol Bellreguard jugarà front a l'Alcúdia de Crespins, a domicili, el dissabte a les 7 de la vesprada, i ja la resta de partits el diumenge. La Unió Esportiva Oliva es desplaçarà fins a Gata de Gorgos el diumenge a les 6 de la vesprada. Ja el Club de Futbol Simat jugarà el diumenge en el municipal de Simat de la Valldigna front al Club de Futbol Orba a les 7, i el Real de Gandia rebrà el Benigànim Club de Futbol el diumenge a les 7:15 de la vesprada en el camp municipal de Juan Peiró. També recorden que tant dissabte com diumenge es disputaran tots els partits dels 14 equips de la comarca de la Safor que estan en segona regional i que arranquen este cap de setmana també les seues competicions. Hernaiz ha patrocinat este informatiu.